El papa parla dels pobres amb les paraules i amb els gestos. Els pobres són per al papa un element central de l'Evangeli, ho són per a Jesús naturalment, i el papa reprèn el pensament central de l'Evangeli, que és que els pobres són el primer proïsme. Qui són els altres? Els altres poden ser tots, i són tots, però particularment els pobres. Per això, quan parlem de proïsme, quan parlem d'altres, la primera referència han de ser ells. Els pobres són els que necessiten ser objecte d'un estudi teològic, també. És a dir, que no els podem mirar només com un cas social o com a gent que han de ser assistida, sinó com els preferits del regne. Per tant, la teologia s'ha de preocupar dels pobres perquè hi ha una reflexió sobre el regne de Déu a fer a propòsit d'ells. I això em sembla fonamental pels pròxims anys.